Inaugurada el 1797, l'ermita de Sant Vicent Ferrer suposa un dels punts de devoció religiosa més importants de Teulada. D'estil barroc i de planta rectangular, té molta presència de pedra tosca a la façana principal, que s'aprecia a la cornisa i en els perfils dels cantons. La cúpula de teules blaves, verdes i blanques remata la imatge de l'edifici. En el seu interior es descobreix un destacable conjunt artístic de gran valor històric. A l'altar central apareix una pintura sobre fusta de Sant Vicent atribuïda a Gaspar de Requena, important pintor valencià del segle XVI, condeixeble de Joan de Joanes. Un altre exemple destacat és l'Adoració dels Reis, pintura del segle XV que pertanyia al Retaule de les Ànimes, destruït durant la Guerra Civil de 1936. Es tracta d'una de les obres més importants del patrimoni municipal, d'autor desconegut, però que rep el nom de Mestre de Teulada. Actualment, a l'espera de ser instal·lat al lloc destacat que li correspon. Les palmeres, les plantes i les escales envolten la zona exterior de l'ermita, configurant un jardí urbà ple de vida i d'història.